tres. I jo he notat que el drac feia foc i me picava el cap. Jo he notat que el drac em feia així. Jo he notat que feia molta por de la fum i que hi havia foc i que m'estava tocant. Jo he notat que el drac em volia menjar i que algú tocava el cap. He notat que estava tocant el drac. I he notat que feia pudor a fum. He notat que la cova era fosca i el drac m'estava tocant i la pell era de fina. Jo he notat que havia uns trossets de foc, fum, i el drac. Jo he notat que el drac em tirava fum. Jo, quan he entrat a la cova, he notat que el drac em donava a la cara amb la cua i també que feia molta olor a cendra. He notat que feia calor i m'ha tocat el drac. Jo he notat que el drac em tirava foc a la cara. Jo he notat que el drac em ficava el cap i sentia l'olor de fum. Jo he notat que em feia foc. Jo he notat que quan tu has dit que ens passa el drac per davant, jo he notat que se'ns ha menjat. I he notat que tenia calor. Jo he notat que havia olor a foc. Jo he notat que quan hem entrat he sentit un soroll i també que m'ha passat per davant. I jo he notat olor a peus podrits. I jo quan he entrat a la cova, jo quan he entrat a la cova he sentit olor a foc. Jo, quan he entrat a la cova, he sentit olor a foc i també que estava solet a la cova. Jo, quan he entrat a la cova, sentia una miqueta de pudor i una miqueta de por perquè estava fumant ous podrits.